Autodefinició, autodefineix-te. M'has donat guerra amb aquesta paraula, amb aquesta pregunta, perquè he estat donant-li voltes, però crec que sóc senzilla, natural, inquieta, que vol dir que em moc molt i que sempre estic fent coses, però serena i també. De totes les feines que has fet, la de més risc ha estat treballar a l'Ajuntament de Badalona? Bueno, per aguantar segons qui, vull dir, sí, la de l'avui també, però sí, ha sigut de risc. Seguim amb Badalona, tria un alcalde. Home, Dios Díaz. El teu signe astrològic preferit? Tots. Va, un. Va, un. Bueno, un té les seves debilitats, però és que m'agraden tots. Leo, va. Amb quin símbol astrològic no t'aniries mai de festa? Amb quin signe astrològic? Amb un Capricorn, que n'hi ha de molt avorrits. I de vacances? Que és el meu signe. I de vacances? De vacances, això ja l'he practicat i ja sé els signes. De vacances amb un Sagitari, que és l'ideal per anar de vacances. Bueno, me n'aniria, No me n'aniria, doncs... Bueno, la pregunta era amb qui me n'aniria. Amb qui te n'aniries, sí. Amb Sagitari. Vam anar a la Lluna? L'home va arribar a la Lluna? Bueno, aquella nit jo estava desperta i vaig anar-hi, Bueno, tinc dubtes, però jo crec que sí. I la prova és que no hi hem tornat. La prova de que hi vam anar-hi és que no hi hem tornat. Vés a saber què hi vam trobar-hi. Exacte. Si la lluna és la dama de la nit, el sol és el cavaller del dia? I tant. La lluna se llama, que tota una sèrie de cançons, el sol se llama Lorenzo i la luna Catalina. Són una parella. De la mateixa manera que Venus i Mars són una altra parella. Però l'astre rei és el sol. L'astre rei és el sol. Això és un punt pel patriarcat, Sí, és una mica monàrquic, però és que, bueno, venim d'aquest món. Saps què diu un amic meu astròleg, que per cert molt bo, el Jesús Gabriel, que diu que quan deixem de ser monàrquics, la gent deixarà les herències i no les deixarà als seus fills. Interessant, S'ha parlat molt de com la lluna torna els homes en llop, però no en sabem res de que en tornin les dones. Doncs sí, també torna a les dones perquè la lluna influeix molt i la lluna provoca un 30% més d'interès sexual. Això està bé saber. Sí. Això vols dir que es fa més l'amor quan la lluna està plena? Sí, perquè entre altres coses la lluna desperta, no tens son. I és bo que ho saber-ho, i és bo que la gent noti la lluna, i és bo que ens estimem. Ja vas fer un calendari llunar. Sí. Ho vas fer per això? Bueno, perquè me'l van demanar, però vaig explayar-me, sí. Si els homes són de Mar, les dones són de Venus, això és veritat? Sí, totalment. I l'obra de teatre i l'obra que tots sabem és molt bona. La felicitat és? La felicitat crec que no té paraules, no té nom, és un estat anímic superior. I el 2025 què passarà? El 2025 jo crec que apareixeran nous líders i que ens voldran tallar el cap, amb perdó, a tots els que fem el tonto. I haurem d'establir prioritats, perquè els planetes arribaran a Àries i tot això de viure tranquil·lament, tan resignadament, tan evasivament, s'haurà acabat. Fas una crida a la rebel·lió. Una crida a la rebel·lió, a la consciència i a despistar-nos d'aquest flautista de Hamelin que ens vol portar al fons del barranc. Gemma, ha estat un plaer, ha estat una conversa molt llarga, molt agradable. Hem parlat d'astrologia, hem parlat de literatura, hem parlat de la nostra ciutat Badalona i hem parlat d'això, de ser maleducat. Jo no diria que és ser maleducat, és ser lliure. És ser lliure. I això segurament és el llegat més important que podem deixar en aquesta vida, no? I tant. Dir-li a la gent que el que ha de ser i que el que ha de lluitar és per la llibertat. I jo he volgut fer el llibre aquest de Maleducada com un contrapès insignificant davant el voler quedar bé, el políticament correcte, això no s'ha de dir,
Això és pura repressió i per tant no anem cap a la llibertat. Estem equivocats. Hem de rectificar, hem de ser lliures i democràtics. Gemma, gràcies. Moltes gràcies. A tots vosaltres, ens veiem en el pròxim podcast. Subscriviu-vos, m'agrada, i activeu la campaneta amb totes les notificacions perquè us arribin quan pengem el pròxim. Fins aviat. Moltes gràcies.